No cal, moltes gràcies, Ara no entenc. Jo tampoc. Convidar-nos a dinar tots dos? Ui, no, això seria abusar, però moltes gràcies, No us convidava pas. Apa, vaja, dissimuleu i que arribeu content al lloc, Sí que hi aniré content, sí? Perquè he de conèixer a la promesa. M'han dit que és molt bona mossa. Però que no la coneix encara. No, perquè com que viu tan lluny. Vaja, doncs que sigui l'enhorabona. Com us dieu? Jo? Sí. Jeremías! Hosti, tu! Li ha costat arrencar? Ja. Vaja, adeu. Adéu. Per cert, Jeremies, com es diu l'asa? L'asa? Pipi. No, aquí no, és el altre. Pinocho. Que es diu Pinocho, vale. Apa, que vagi bé, escarransit. Que feliç serà qui pugui aconseguir mercè tan preuada. Diuen que Maria és la doncella més formosa de tota la Galilea. Ja ho crec, i la més santa. Doncs com us deia, tots els barons padrins de la missa de David estan lligats al temple pel gran sacerdot. I allà mateix s'escolliran. Aquí mateix. Anem doncs per a presentar... I aquest Jeremies, que no ve. Mira, aquest parell també hi deu anar. Sí, es veuen bé que són presters. Calla! Aquest deu ser el Jeremies! Segur que és aquest tan ben plantat! No té cap dubte. Com va ser d'esperar, dolent! Però què diu ara aquesta dona? No! M'has fet esperar massa. I ara? Podries també ser tu el que anés al temple i ser l'escollit, oi? Però què s'he fet ara? Això dic jo. No. Allò pactat és pactat. Ja Molla m'ha dit que havia parlat tant de mi i que estaves d'acord amb tot. I que m'hauries per casar. Jo, per casar-me! Aquesta dona n'és varieja. No volem. Ja m'ho tornaré a dir fer. I jo tinc 10 caps de bestiar una casa i 2 vinyes. I això no et compta? Amb aquesta cara de pebrots i tomàquets ni per tot l'ordre no se n'ha de gràcia. Que falsos que són els homes! I això que m'havien dit que com tu, Jeremies, no n'hi havia. Xeri, com? Què heu dit, Jeremies? Ara ho entenc tot, explica-li què t'explicaré que m'he fot un pal. Miri, bona mossa, aquest no és en Jeremies. No, això. De fet, ens l'hem trobat de camí i s'havia d'aturar un hostal. I com és? Com és? Doncs miri, és molt bon mosso. És alt com un Sant Pau. Anava dalt d'un ase. Un ase? I és tartamut. L'ase? No. En Jeremies. Jeremies! Tartamut i tartamut i tot. Quina fam de casori que hi ha per aquí. Mireu, sabeu què? Que ja podeu anar al temple ja, A fer què, al temple? Com? No sabeu la nova? No. Avui es casa la filla del Joaquim i d'Anna. És la més vella del món. I el sacerdot ha reunit a tots els padrins de la comarca per veure qui és l'escollit de Déu. Anem-hi, rovelló. Anem, no féssim tard. Ens hi voleu? Sí, però només a mirar, perquè els que som de descendència de David estan convidats. Val, però podem anar, no? Tornem. Ja ho és, senyora. Adeu. I que us faci molt bé amb en Jeremies. Del plany, pobre tartamut. Pobre.
Del cel l'escollida, verge beneïda, dolça com la mel, magnífica aurora que el cor enamora, a l'home qui plora obrireu el cel. Sento com un cos s'arbora la nostra amor i mon rostre s'acalora de benaurança i temor. Compost una vermella sa pansa d'ocells i flors. Els uns en sa cantarella, els altres en certs olors. Anuncien que ve ella, per alegrar tots els cors. Així, vos casta i donzella, santa arca dels sants tresors. En vostra mirada novella s'anuncien grans colors, l'hora santa dels amors. La meva ànima confiada a vos, Senyor, s'abandona. Ell, Maria, us ha triada i vol que sigueu coronada amb la nupcial flor. Vos, ja podeu avançar. Un mot us vull dir a Plaret. Provident d'ajudar. Soc Josep de Natzaret. Tot i ser de sang reial, soc humil de professió i no crec que pugui jo aspirar a lloc tan alt. La revelació no ha dit que tan sols els potentats hagin de ser els cridats, sinó els de sang de Déu. Atanseu-vos i fractant els genolls, fareu al cel vostres cors i demaneu que us inspiri en aquest instant. Il·lumineu, Senyor, el nostre seny, que amb jo i el cor fidels obeirem i reveleu-nos vostra voluntat quan vostra gràcia ens l'hagi revelat. Oh, la meravella s'ha complert. Donem gràcies al Senyor. Vos, el fuster de Natzaret, sou el triat per tal. Ja s'ha complert la meravella. O sana Déu Totpoderós, ja la castíssima donzella té destinat son cas repòs. Vos, Josep de Natzaret, vostra virtut Déu prengui. Voleu per muller a Maria? Sí, mon goig, senyor, és cert. I vos, Maria, voleu Josep per vostres flors? Sí, mon esperit commós esclata davant de Déu. Els designis més alts donem els designis més alts vostra unió no els designis més alts Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials. Visca els nuvis! Visca! Visca Josep i Maria! Visca! De santa alegria el món s'ha emplenat, la Verge Maria en rosa n'ha esclatat. Els àngels hi canten, s'inclinen les flors, tot el món celebra els castos amors. Maleïda mestrella. Si dona cap coratge i es fa tornar tan valents. Abans, les meves paraules, la presència solsament, el rendia i humiliava, lliurant-se-me'n per complet. Més d'ençà que aquesta verge ha estat triada per Déu per complir els misteris que ha de salvar els terrenys, en vez de vençuts s'aixequen contra el meu i mon poder. I uns rebel·lants miserables, sense temença ni res, es riuen de les meves paraules, sense por i sense recel. És l'hora de la venjança, no és llunyana, ja em dic bec. Amb montllamps i llamarades veig corrents a Natzaret, que vull veure fet ascendre's la cabana d'en Josep, amb ella i la verge dintre, bategant entre gemecs, i esventar després les cendres perquè se les emporti el vent.
Virtut com la Maria no podria trobar virtut més pura que la del Josep. Ha estat tot una festa! Visca els nuvis! Visca! Visca nosaltres! Salut! Salut! I d'aquest plat? Mai no he vist un pastor semblant. Vaig perdut per aquestes muntanyes, buscant l'adreça d'una casa que per aquí ha de caure. Quina casa busqueu? És la casa d'un anomenat Josep, que diuen que fa poc que s'ha casat. No li digueu mon amo. No sé com m'aguanto. No crec pas que hi hagi cap mal en donar l'adreça d'una casa. La Mona sap on viu en Josep. I tu ho saps? Jo? Sí, Doncs digue-m'ho. no em dóna la gana. Tu vols dir no? No n'heu de fer res a la casa de Josep, perquè, mireu, company, per sota la caputxa us surt un no sé què... No és res. Doncs per no ser res, poca cosa és. No ho heu vist vosaltres? Perquè per la forma semblava una banya. Ja prou mofes, digueu-me, un o l'altre. On és la casa d'en Josep? Un altre dia t'hauràs de vestir millor, Perquè per aquí sota et surt un no sé què. Ja n'hi ha prou. Ja veuràs la teva insolència. Ja veuràs si callaràs. La sort sembla que t'empara més mon poder és prou gran per confondre'ls tot alhora i deixar-los aixapats. El pròxim cop us disfresseu millor, de veritat. Perquè fins ara, de pastes amb cua jo no n'havia vist cap. Oh! M'he torrat el cap dels dits. Ja prou de tanta insolència. Per provar-vos demanava l'adreça, més no em cal pas, perquè solament amb la meva mirada profunda jo puc penetrar fins al fons de la terra com a pregar en els mars. Hi ha molta terra a l'Havana. Lluqueta, tu vols prendre mal? D'aquella casa a les ruïnes aviat els vostres ulls veuran en son lloc una foguera que no trigarà a flamejar. No comprenc la teva ràbia. És que t'han fet algun mal a bona gent. Què quieres, no? Més mal ja no se'n pot fer pas. Potser els confons. Potser dubto que et puguin causar cap dany. En tota Galilea no hi ha ningú més honrat. I ningú fes l'avantatge en virtut. Però si som dos sants. Goseu prendre'm-se defensa? Tots la prendrem, xics i grans. I no temeu la meva ira? Ai, que ja li suporto els queixals! Però qui ets tu qui te n'has parlat? No m'heu conegut encara? Només amb la teva fragància ja t'he conegut, Bergan. No comprenc res del que passa. Ni sé què ve de cridar. Tu que ets ali tan bon mosso, digue-li que ens està destorbant, que se'n vagi a un altre poble, que aquí som gent de pau. Miserable! Amb el meu peu t'haig d'esclafar! Oia, per tu les criatures. Podríeu explicar-me tot això? A què tribunal? Veniu aquí a la guerra quan ningú us ha molestat. Sense que ningú us conegui, us voleu fer respectar, com si fos algun príncep o algun prefecte romà. Veig que no m'heu conegut encara, oi? Vos mon nom és Satanàs! El meu nom no t'espanta! Ei, no passa tot. Ara veuràs! A mi sí! Miserable! El que el meu furor podrà! Sortiu de vostres cavernes! Veniu, fúries de l'infern! Un altre cop aquestes! Vengeu-me d'una de les afrentes amb què el cel confon del foc. Sembreu-me tota la terra de malvestat i terror. I abans que aquella casa, la d'en Josep i Maria, sigui brandada pel foc, que ni ruïnes ni cendres i quedin per al record, m'agafeu aquests dos i els llanceu entre les flames com si fossin dos tallons. Enrere! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força, has cregut ser Satanàs. I ara, als peus d'una donzella, has de veure't humiliat. Trenqueu-me aquestes cadenes que em tenen aquí lligat. No són cadenes que et lliguen, sinó el pes de tots els teus pecats. De Maria, esclau has de ser, que ella, amb sa gran potestat, sols el pes de sa petjada, el teu cap esclafarà. Oh, confusió, oh, vergonya. Jo ara la pago prou cara la meva revelació. Més encara em queden ungles per poder esgarrapar.
Aquesta que sempre tan crida, fent acudits amb son socors l'àngel del Déu horrible, ara veurà qui sóc jo. Puig que bull, que a gota se li filtri dins del cor l'esperit del mal i es torni més dolent que un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. Més precís que els hi aneu inspirant. Males obres i maleficis pensaments. No podran res els propòsits, perquè el seu son vetllaré. Que comenci, doncs, l'obra. Sigues luxúria la primera. L'Isabel no trama i està sola en aquest moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré. No facis eixa mala obra, que això ofendria Déu. Si teniu gana, fixeu-vos, que no us haurà de costar res. Aquí hi ha un sarró, preneu-lo, que de bons talls n'és ben ple. Si vols ser ric, el teu amo té guardats els diners dins la calaixera. Obre el calaix i són teus. No has vist ton amo com gosta amb la fortuna que té, perquè tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners. El joure és millor feina. No vulguis treballar més. Que et fa matinatge massa, si allí s'hi està molt bé? Revela't una vegada, sigues home, ira d'haver. Els que criden sempre guanyen i cridar la gent s'entén. No facis eixa mala obra, que això ofendria Déu. Crec que la victòria és nostra. Sóc jo qui l'enforcaré. No podran per resistir-me. Ja poden dir que som meus. Cauran els seus cos amb ell. Ballarés com els diners. Calçareires com un home. Sabrà com serà el meu. Sigui de l'una o de l'altra. La victòria nostra és! Déu us dona fortalesa. Exerciu-la i vencereu. Quina som més pesada. Ai, m'he fet un tic de somniar. A penses que he adivinat? Ai, encara dorms. Ai, m'he fet un tic de somniar. Oi, tant de bo per veritat el que he somiat. Se m'ha presentat una taula plena de formatge, de pernil, de llagostes, que el cor se m'hi anava. Ves perquè no podien ser de debò. Però cert és com m'ha quedat una gana. Calla, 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 d'aquí deu ser aquest sarró. Ai, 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 ai. Ai, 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 que sembla que és ple. Oh, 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 quina flaire de pernil i de paturrat del dia. Ves què hi fa aquí aquest sarró en vaga quan jo tinc una fam que m'aixeca? Ningú no em veu? És que és l'ocasió perfecta. Si em tragués una miqueta, allò, una miqueta, ningú sabrà. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. Oh, que és tendre. Oh, que és bo. Oh! Rovelló! Que n'he somiat de coses, Fins i tot he somiat amb la Isabeló. Estava més vella que mai. I tenia un somriure que em tornava boja. Ni jo sé totes les coses que he somiat. I tu què, has somiat també? Què et passa? Que no pots parlar? Tens mal de queixal. Sí que sembla que tinguis una mica inflada la garganta, no? A veure, digues-la. Va? Esmorzar. Però de què t'espantes? Si ja el coneixes? Mamà! Mamà! Mamà!
m'han robat l'esmorzar. Nosaltres no, perquè estàvem dormint. I no he vist ningú. Jo no. I tu? Quina boca més rodona que tens. No, res, que té mal de queixal. Mal de queixal, diu. Tu segur que tens mal de queixal? Deixa'm veure la boca. Deixa'm veure. Obre la boca. No me'n faré que es feu el queixal. Ei, per què li hem de caure una clatellada? Que se m'ha fotut l'esmorzar. Jo no veig res! Mira! Ja t'ha passat el mal de queixal? Ui, tant que m'ha passat, ui, tant, però ja està. No, vull dir, que és aquest d'aquí que el tinc una mica corcat. Però tranquils, i per lo de l'esmorzar tranquil, que ja el trobarem, ja. No ho trobarem pas, No? Perquè tu te m'has fotut l'esmorzar. Ja. I per un esmorzar t'hi poses així. Tu que t'has casat amb una dona tan bella, tan rica i amb tanta vinya. Ai, sí que ho és de bonica la Marta, Ai, sí, és maca, ja ho crec, sembla una tomaquera. Però què que dius? No, vull dir, amb aquells colors tan escaients que té. Una magnífica tomaquera. Això, magnífica. Vinga, sí. Però tu te m'has pres l'esmorzar. Ja. Sí. O sigui, no, ho vam dir. Saps què passa? És que em pensava que era meu. Perquè l'ama em pensava que era meu, perquè el meu també era de Pampani. Doncs, dona'm el teu. El meu què? El teu esmorzar, que no dius que eren iguals i que per això t'has confós. Ja, sí, però saps què passa? Que jo em referia a un esmorzar que em va fer la meva mare fa 10 anys. Però què dius? També era de pan pernil, que es va... Què dius? No, Jeremías, no li facis res en rovelló. És molt bon nano. El que passa és que és una mica golafre, però segur que se'n penedeix i no ho tornaré a repetir. Oi que no, rovelló? Que va, me'n penedeixo molt. És que l'he vist i ha sigut com si algú m'ho negués. Em sap greu. Mira, me'n vaig que la dona me'n faci una altra. Sí, la tomaquera, però sí. tu no hi tornis, Que va, ja estic m'ha hagut de llançar, tio. Adéu, fica valor. No sembla l'Isabel aquella. No, si ho sembla, és que ho és. La crido. No! Com que no? No, perquè l'espantaràs. És que potser si busca rovellons aquí em té mino, mira que guapo. No facis broma, que saps que m'agrada molt. Que no veiem, conya, però vols que la cridi? No. La crido? No. La crido? No. Que sí! Ja ho té guard, Lluqueta. Ja ho t'aguards, rico de confitura. Què estàs fent? Cerco herbes de remei pel meu pare, que pateix molt. Ai, Saballó, que cerques herbetes! No t'hi pot dir, gràcies, colló, aquestes herbetes, que si fan alguna cosa que està aquí mirant, Deixa'l-li, que és un tocassón. I tu? No molestis. No, tranquil·la. Me n'haig d'anar. D'acord, ves. Però abans de res, ja podries pensar algun cop en aquesta rabadana. Ai, sí, pensa, i tonta. Em faràs el resolar, Lluqueta? Ai, que per ser resolar. No hi veig cap mal en això que et demano. Ai, no hi veig cap mal. Com que això que em demanes, ja ho faig. Ai, Clara, poc és que ja ho fa. Què vols dir? Que ell pensa de tant en tant en mi? Que sí penses? Doncs aquell dia era la boda de Josep i Maria, que no faig res més de pensar-hi, en tu. I com hi penses en mi? Ai, en mi, en tu, mi. I penso com si jo hagués estat aquí de nit. Una nit trista i turmentosa. Una nit que semblava que mai s'havia d'acabar. I com si de sobte hagués aparegut la llum del dia, del sol i l'alegria. I com si el dia, el sol i l'alegria fossis tu. Quin bo d'home sentir-te, Isabel. Un bo. Bueno, doncs no et faries que me'n vagi, no? No, ves. I digue-li a ton pare que no passi més angoixes. Adéu. Adéu, Isabeló, guapa, mua. Adéu. I el que t'ha tocat la maneta. Ai, que fuerte, va, anem, hòstia.
passa, mon cor salta joiós i el meu esperit confós a un nou amor s'abraça? Serà il·lusió o és certesa? Tinc l'ànima sorpresa en un dolç encantament i un sant amor et sorprèn pensant en tanta grandesa. Com més l'amor m'ha rendida, veig com una nova vida que en ma vida ressorgís i em sent forta i desfallida com en un místic encís. Més sa, Senyor, perdoneu-me, d'aquests pensats lliureu-me, perquè per mon voler no ha estat. Pietat, Senyor, retorneu-me a la dolça humilitat. Salve, Verge Immaculada, pel Senyor sou escollida, i entre totes beneïda, i entre totes alabada. Estrella de llum serena, dolça i casta criatura, tota blanca, tota pura, de divina gràcia plena. Amb vostre cor, reina pia, com consell en eclosió, i germina la llavor, cada florir en sol dia. Per mare heu estat triada, i essent casta sens igual, i amb vostre sí virginal, el fill de Déu hi estada. Vostra esclava qui veieu, qui s'enjoia en obeir. Facis, o Senyor, amb mi tal com disposat haveu. Arca de tan gran tresor, sento en mi la santedat que mon ànima ha portat del Sant Esperit l'amor. Si en mon sí el verb és vingut, ja no és estatge humil, sinó un recinte gentil ennoblit per sa virtut. tan pesada per mi, jo que sóc tan vellet. Qui ronda per aquí? Qui pobre. sou vos? Sóc un pobre vellet que va pel món cantant. No són vells que ara busco, sinó dels maleïts pastors ben cadells encara. No els hauríeu vist pas pujant. No m'has conegut, oi? Ho confesso. Doncs si t'he pogut enganyar a tu, que ets tan astuta i tan maliciosa, segur que ho podrem fer en aquells dos maleïts bailets i els farem caure en el parany. No et sembla, Lucifera? No puc negar. No t'hauria conegut ni poc ni molt. Però pel que veig no han vingut encara. Però no poden trigar. Sé que han de venir a fer llenya aquest bosc mateix, aquest matí. Aquest mateix matí, n'estàs segura? Ben segura. Lluqueta! On és? Calla, són els bailets, amaguem-nos. No, res d'amagar-nos. Vine, tu i jo fingirem que som dos pastors abans, que tenim un tresor tan aquí enterrat. I ja veuràs com els farem caure en el parany.
Lluqueta! Però on la diable s'ha ficat aquest dimoni de xicota? Ja ens han anomenat 2 vegades. Calla, aquests m'ho diran. Ho veus, fill meu? Aquí estaran ben enterrades les 5.000 onces d'or. Però que mai se t'escapi de dir a ningú que tenim tant d'or enterrat aquí. Carai, 5.000 onces d'or, Déu-n'hi-do, no pot dir així, Que no se t'escapi mai de dir que tenim un tresor enterrat aquí i no ho toquis fins al dia de la meva mort. Tranquil, ningú ho sabrà. No, ni... 5.000! 5.000! Què ha dit que n'hi ha? 5.000! Ai, 5.000 onces d'or, 5.000 onces d'or. Però quin món em deuen fer 5.000? Quan? M'hi apropo, les desenterro. No, que aquests diners no són teus i això seria robar-los. Bé, robar-los... Tampoc. De moment seria desenterrar-los. I això seria una bona obra, no? Ai, 5.000 onces d'or, però quant de pernil em podria comprar amb tantes onces d'or? I ningú no em veu, és que és com abans, és perfecte! Crec que hi tenen pernil. Ai, que sí que ho faig. Va. A la 1, a les 2... Clavat et quedis! M'acabo de fer. Ai, que no puc moure. Ai, que això sobre el dimoni. Ai, Lluqueta, que el terra crema! Lluqueta, ajuda'm, sisplau, Lluqueta! Lluqueta! Vine, sisplau, no, que ven Satanàs, Lluqueta, que Què fas? Satanàs, què no m'han dius? enganyat, que no, que són molt dolents. Aixeca't, Que no puc. I ara tu també, a l'infern! No, a l'infern no, Lluqueta! Lluqueta! Ja ho saps, de seguida que bullia la caldera tot seguit. Que no entenc, Lluqueta. Sí, el sento, però no entenia com ho penso. Per què ho dius que no t'ho sortirà tan bé? Perquè a tot arreu, abans de tirar-les a l'oliva bullent, els enfarines. I veig que vosaltres us en descuideu. No t'hi escarràs, no. Que aquest cop sí que no t'escaparàs. Com ho veuràs tu? Com ho veuràs tu, Lluqueta? Com ho veuràs tu, Lluqueta? No veuràs això, colles, senyora. Això no són olles. Ah, no, què són? Són les calderes d'en Pere Botero. Ai, la mare d'entorn, les calderes d'en Pere Botero, que em feien que vaig quan em parlava la meva mare. Com serà que ara s'està preocupant? I que serà la impressió, Però notes que t'ho despistat? És tu mateix que us ha gustat que et canvi de l'oliva. No, és un culpa seva que per culpa de la conseguida que els diners, jo no vull que aquest permanent, oi? Aquests documents molt malparats. Ens tenen envoltats per tot arreu. I jo t'ho dic com saps que no podem fer la No, que no, perquè em sap greu per mi, perquè és que allà és una vegada un punyol. I encara serà poc per avenjar-me de les nostres moques. Però ara seré jo el que riuré. Apa, enllestiu, que tinc ganes de sentir-los amagar. No, si només és perquè no sentís amagar, que li faré guai de com un dia, no t'hagués pogut fer. Més aviat del que tu et penses i amagaràs. Apa, enllestiu el foc. Un moment! No us en recordeu que és un rovelló. Bé, què? Què passa amb els rovellons? Que els rovellons es fan a la brasa i no van a l'oli bull. Encara te l'embofes? Emporquilleu-lo de seguida i cap a la caldera pot seguir. No, mai maneta, Lluqueta, que foten a la caldera, Lluqueta. Lluqueta, no, sisplau. Agafeu aquest, que jo m'ho No, Lluqueta, no, acompanya'm! Hòstia! Lluqueta! La teva hora és arribada. Si ets tu qui pot dir-ho. El cor em diu que el cel no ens abandonarà. Ja ho veuràs, ja. Vinga, esteu tots preparats? Com més maleït, com A la 1, a les 2. Jesús! Però que ens hi agafa ara? No té per què es posen així per nostres grups. Us ha profanat el foc de l'infern amb aquest nom avorrit? Ara ho entenc. És el nom de Jesús el que els justifica.
constipar. Ja de ser en nom de Jesús, a mi és l'oli d'aquesta caldera que em foten constipar, hosti. Enllestiu ràpid! A la 1! Dóna un altre. A les 2! Xum! Ah! Condemnació. Si diu aquest nom per quarta vegada aquí dins estem perduts. Però per la malefícia potestat que m'ha estat donada, que rebenti la caldera amb 1000 bocins i caigui tot l'oli bullent am damunt d'aquests malevits bailets. Me'n ve un altre, me'n ve un altre. Atxo! Jesús! Ah! Que rebenti la caldera amb 1000 bocins. De cop, el cel triomfa, Satanàs, del teu engany. Dins les tenebres, has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. No us afligiu, espòs meu. El nostre Pare no ens abandonarà, encara que ens posi a prova la nostra fortalesa. Déu-vos guard. Ja! Si ens volguéssiu donar allotjament per aquesta nit. Aneu a l'hostal. Ja hi hem anat i no ens poden atendre. Doncs aquí encara menys. Apa, avieu com pugueu. Espereu un mot encara. Si poguéssiu almenys acollir la meva dona, la fatiga la ret i en l'estat en què es troba. Aneu, aneu, en nom de Déu. Oh, esposa meva, aquí tampoc. Déu-vos guard. Si ens poguéssiu donar acolliment per aquesta nit. Vaja, fora, fora d'aquí, pidolaires! Maria, el cor se'm trenca, aquí tampoc. Per què us afligiu, espòs meu? Déu no ens deixarà. Ell, que té cura dels ocells, sempre pensarà en nosaltres. Maria, el cor em defalleix de veure que no us puc donar ni abric, ni repòs, ni allò que ni els més pobres del món no se'ls nega. Em costa de dir-ho, però només ens queda un remei. En venint cap aquí, fora muralla, he vist una cova que serveix als pastors per recollir els seus ramats. Si per ventura no hi hagués ningú, potser allà Déu ens donaria l'acolliment que els homes no ens volen donar. Doncs anem, espòs meu. Bé que hi serem, amb la bona companyia del Senyor. Que trigaran molt a estar les sopes. Ara comencen a bullir. Llàstima que ens les haurem de menjar sense sal perquè me l'he descuidat a casa. Caca! Caca! Caca, que n'hi ha de neu per aquí avui. Si això dura, el bestiar no podrà sortir en molts dies. Allí ja estaria molt bé, oi? Allí tot en seria glòria, Isabeló.
Tu series la meva reina i jo la teva patxa. I dormiríem acostadetes al foc. I fora nevaria tot el que volgués. I escolta, Lluqueta, que a mi em voldràs llogar per Rabadà. No, que series massa basco, tens molta gana. Jo gana no, tu que no tindré. Si és així, d'acord. Però no val un dinar, eh? No, que faré bondat. Pastorets, bons germanets, com voldríeu afavorir amb un plet de sopa? Que fa 2 dies que no t'ha estat res de calent. Seieu aquí i espereu a que vull. D'on sou? Soc de molt enllà, a darrere d'aquelles muntanyes. I cap a on aneu? Vaig a Betlem a empadronar-me, però soc tan pobra que no he pogut endur-me ni un bocí de sal ni un tros de pa pel camí. Que us porto un paquetet de sal. Podeu tirar la sopa si voleu. Ben bé que vindrà perquè no tenia ni una embruna, tu. Com picar aquesta sal? És que sal de molt bona mena. Ui, sí que és menuda. I sembla pols. És que sal de llecetina. Ui, m'està entrant molta son, eh? Mira que tenia gana. Va, nois, pareu els plats. Cuida't tots bé. Fem una cullera. Oi, rovelló. I tu? Tanta gana que tenia? Quins són? Bona sopa. A vostè li sembla bona? Perquè a mi em sembla que té un gustet estrany. No ho penses, Isabeló, que té mal gust aquesta sopa? Jo no en vull. Però calla, que la Marta s'enfadarà. No, sí que està dolenta, sí. Molt dolenta aquesta sopa. De què de venir això? Jo no en vull més. Ja tampoc. Què fas que no veus, noia? No sé si no la com. Xia, i això perquè està llevat massa de matí, eh? Ja comença a fer l'efecte. Ja em cridareu, perquè em venen unes ganes de fer petar una bacana. Jo també em sento endormiscat. Tothom deu estar a dormir-se per la sal. D'on l'heu tret, aquesta sal? És de collita pròpia, és molt bona. Doncs de tan bona que n'és, jo no n'he pogut menjar ni una cullerada. Mal fet. Al cap d'unes quantes cullerades ja l'hauries trobat bona. Jo també molta son. Això deu ser perquè jo no he menjat sopa, perquè jo no m'adormo pas. Per mi que aquí hi ha art del dimoni. Jo tampoc les he tastades i per això tampoc tinc son. Ho has vist, que les he llançat totes? Molt que ets m'ha fallat. Guaita, Jeremies, o sóc jo o està començant a caure l'albada. Això sí que és bo. Tot just acaba de caure la nit i sembla que vulgui trencar el dia. Sí que és cosa estranya. I aquesta és més bona encara. No sents els ocells? Sí que el sento. Oh, i no fa gens de fred. Sembla una nit de primavera. Sí, és tot molt estrany. Qui deurà ocórrer? De veritat que és una cosa ben estranya. Anem a despertar els companys perquè vegin això. Els companys, deixeu-nos estar. No crec que no trobarem ningú. Mireu això. Mireu això. Què és això, Lluqueta? No ho veieu? Això és un miracle. Això és obra del cel. I ho perden com si els polvos de Montdormí no servissin per res. La vella nit. I la música. La nació. Tot el meu treball per terra. Està senten els ocells. Jo em penso que ja és demà al matí. Això és un miracle. Potser és un avís del cel. Com puc jo que la terra se m'engoleixi? Un àngel! Glòria a Déu de les altures. Bons pastorets escolteu i d'alegria enjogueu les vostres ànimes pures. Que en néixer nit memorable ha nascut el diví infant i essent ell el rei més gran, son bressol és inestable. La naixença celebrem del Jesuset ben tingut i amb nostre cor commogut l'adorarem a Betlem. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria que ens porta salvació. Glòria!
i els llums del cel estern. Bé massa que m'ho tenia. Ve sempre a tots tu temps. Si haguessis complert les ordres com cal, segurament el que acaba de passar no haguera pas passat. Remúsculo! Satanàs, tots han complert. Però tenim tanta pega que res no s'evita res. Veig d'allò que encara goses parlar? I doncs, què has de fer? Comandar sense va la boca. No sé pas per qui m'has tret. Jo he fet tot el que podia, i això ho diré arreu. Vaig anar carta per carta de la ciutat de Belém, perquè Josep i Maria manquessin d'allotjament, per posar sal a les toves dels pastors, per fer que s'adormissin com uns tropos i manquessin a Belém. I en comptes d'això se'n desperten. Ve un àngel no es diu el què, i jo em goig d'escapar-me sense rebre de valent. Vergonya! Contra els altres no podem! Aquestes proves que no valen res! No sé com veiem les proves. Perquè no valen res! I doncs, què vols fer? Apa, mana! Ja et diré el que vull fer. Jo crec que tot el que facis et sortirà mal. Lucifer, ja no és un diable que s'hagi passat al cel. Això mai. Doncs per què dius que si fem o no fem? El que heu de pensar que l'enemic es troba ara més decidit justament. I hem de lluitar amb totes les forces i amb tot el deler. No sou totes d'aquest criteri? Sí, Satanàs! I voleu combatre amb totes les forces? Amb tot el deler! Així m'agrada sentir-vos. Ara veig que sou dels meus. Què hem de fer? Poques recuites, quines preguntes que feu. El que hem de fer és anar per tots els pobles, per tot arreu, predicant respecte al líder i guerra al fill de Josep. Ho farem tal com manes! Aneu i treballeu ferm. Som-hi! I jo? Què faré? Tu, escolta, te'n vas sense perdre temps a la cort del rei Herodes. I allà, amb constància, m'entens? I vas dient que perilla el tro i tot lo seu. Ho faré tal com tu manes. I jo em reservo la feina més arriscada. Me'n vaig al portal de Belém i li calo foc a l'escable, per totes les quatre parets, perquè les que hi ha dintre ja no se'n parli mai més. Enrere! No intentis tal sacrilegi, perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi avulguis en contra del sagrat portal no faran res més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. Se'm fa un nus a la bola que no em deixa respirar. Insensat! La ira et cega i per això seràs més derrotat. Acota el cap, serp odiosa, que per confusió més gran t'enorgulla de baixar-se davant de Jesús infant. Ja no puc ni respirar. Enfonsa't en els abismes, per sempre més, Satanàs! Sents? Te'n recordes? I tant. L'has cantada tantes vegades. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives, panses i figues
cançó és aquesta que el noi de la mare. Cançó és aquesta que l'alegra molt. Què li darem en el noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues amb nous i olives. Panses i figues i mel i mató. Què li darem al fillet de Maria? Què li darem al formós infantó? Li darem panses en unes balances. Li darem figues en un panero. Que les figues són verdes. Rampata blanc que ja maduraran. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran en el dia de Rams. Ja maduraran. Ja maduraran. Ja maduraran. Ja Bueno, bona nit a tots, moltes gràcies per estar aquí a tots. Quin goig veure el tap així de ple i gaudir de la nostra versió, així, dels Pastorets. Després de 10 anys de recorregut és el primer cop que actuem en un teatre i la veritat és que n'estem molt contents. Vull agrair la col·laboració i la implicació de tot el nostre grup d'aquest projecte i també la d'altres persones, sense les quals el que heu vist avui no hagués pas sigut possible. Especialment la d'en Frederic Roda, que ha cregut sempre en nosaltres i que ens ha donat tot el seu suport per ajudar-nos a tirar endavant. I evidentment,
la nostra estimada Mònica Luchetti, la nostra directora, que ha sapigut materialitzar totes les idees noves dels Pastorets. Sisplau, Mònica, hauries de ser aquí amb nosaltres. Un fort aplaudiment, ara sí, tots, a la Mònica. Finalment, vull agrair també a l'Ajuntament de Bigues i Riells, per la seva implicació, en el que ens ha donat tota la seva suport, cultura. I això, que tot just acaba de començar. I ara, sisplau, pregaria al nostre alcalde, en Joan Galiano, sisplau, vols pujar aquí amb nosaltres? Gràcies. Des de Fem Vida us donem les gràcies per aquest entorn i per donar sempre suport. La cultura és molt important en un poble. Gràcies. Bé, gràcies. Bueno, impressionant, veure el tap així. Fem Vir, moltíssimes gràcies. Sou els autèntics garants de la cultura en el nostre municipi. Fa 10 anys que ho esteu fent. Heu recordat a l'avi Andreu. Crec que això us honora, crec que agafar el relleu i agafar sobretot els reptes de la gent que ens ha precedit és molt important i Fem Vir, vetllant per la història, vetllant per les nostres llegendes, ho fa a diari. Mentre tinguem gent com vosaltres en aquest escenari i tinguem aquest públic d'aquí fora, tot el que fem mereixerà la pena. Per tant, és un orgull ser l'alcalde de Bigues i Riells en aquesta època, però el més important és que és un orgull formar part d'aquesta gran família. Moltíssimes gràcies.